tenien molta raó, perquè després jo, en el Sanedrí aquest, traduïu Sanedrí per el que vulgueu, era molt evident que el president Mas hi era per solidaritat i per lleialtat, perquè ell no hagués fet mai la independència. Vaja, jo no estic segur, és una opinió personal, però em sembla que no. Què passa? Que la CUP fa una demostració d'esquerranisme, suposo que justificat, i envia el president Artur Mas a la paperera de la història, cabrons, us en recordeu d'això, Si no, em talleu i us aniré explicant. Molt bé, i apareix una persona que ningú s'esperava, alcalde de Girona, fora de l'organització del partit, acostumat a manar sense instruccions del partit per alcalde de Girona, que pertanyia al secretariat nacional de Convergència del PDeCAT, de qui fos, però no per res, perquè era alcalde de Girona, que és una mica un llop solitari, que se li ha de criticar una mica, i que la seva obsessió és que és un independentista. I la primera conversa, jo vaig anar a les eleccions per Girona, jo el portava de tercer, perdoneu, el portava de tercer i em feia de xofer. No, i aleshores jo li deia que bé que anem junts, perquè jo encara que vinc de família maltratana intento, si més no, ser d'esquerres és un intent, mai ha de ser una etiqueta. Intento ser d'esquerres i tu representes un centre-dreta i ja es va posar seriós. Jo centre-dreta, em va dir que ell es considerava un socialdemòcrata amb una tendència a entendre bé el cristianisme humanista, que havia mirat. És una teoria molt important, perquè el cristianisme sense la perversió eclesial que s'ha fet és realment una teoria d'alliberament molt important, que fins potser al segle XX, i potser encara hauríem de discutir, no hi havia teories que... I el Mas encara no ens ha explicat per què el nomena president. I aquest home sorprèn a tota l'organització del partit, sorprèn Esquerra Republicana, perquè ningú pensava en ell, ningú, i li donen, no sé, ho he explicat en el seu llibre ara, jo no sé si mitja hora, 3/4, 10 minuts, però molt poc per dir sí o no. I ell li diu al Mas, però jo intentaré fer la independència. I diu que sí. Què passa? Que aquí, fantàstic, pels dels Junts pel Sí, pels diputats, perquè de cop i volta ens lidera tant a la gent d'Esquerra, que sincerament era independentista, com els diputats independents, que només estaven per això, com els de Junts, que havien fet tota una evolució, el PDeCAT, que havia fet tota una evolució, i es tiren endavant. I els d'Esquerra no s'ho creuen. I fins 2 mesos, recordeu que hi va haver un canvi de govern, que el senyor Puigdemont va substituir 3 consellers, el d'Interior, el d'Empresa i un altre, i el de Presidència. I va posar 3 homes de confiança perquè sabia que aquells no anirien fins al final. Aquell dia, a mi, una personalitat molt important d'Esquerra Republicana, que ara no està aquí, em va dir, ostres, ara me'l crec. O sigui, fins 2-3 mesos, Esquerra estava esperant que no s'arribés. I de cop i volta aquest home se'l creuen quan fa el canvi 3 mesos abans. Aleshores hi ha un sector d'Esquerra que col·labora moltíssim, molt, entre els que hi ha aquesta senyora que fa això. Hi ha un sector que des d'una posició una mica pontifical es queda neutre. Primera sorpresa. Qui organitza de veritat l'1 d'octubre és Esquerra Republicana. No ho dubteu. I no fem noms perquè no es poden dir. Però qui organitza realment l'1 d'octubre és Esquerra Republicana. Sota les ordres del president i amb l'ajut molt valuós del Jordi Turull,
que és la mà dreta del president amb l'ordre precisa de posar-se al servei de la gent que estava organitzant. Estava organitzant com hi ha un moment que cau gent. Ara jo ja començaré a ser opac, No, clar. Hi ha un moment que cau gent. Esquerra continua fins al final. I quan el Junqueras diu que ells, jo crec que és un gran error que digués, que ells van fer l'1 d'octubre, primer s'equivoca perquè també el va fer la gent del carrer. Perquè tota la gent que estava allà independents estaven col·laborant, etc. Però és veritat que el nucli fonamental va ser això. Molt bé, aleshores, no. Jo gent contesto fins a 30 de preguntes i no m'ho teniu aquí fins. No, però és que és molt interessant això. M'explico? O sigui, Esquerra està convençuda que el president s'ha de ser respectuós, jo encara he de ser, sobretot tenint un president no l'exili, que el president Mas no seria, es va preparar per continuar quan ell digués que no, guanyar l'hegemonia i el que ells deien, nosaltres ho farem. Arribem a l'1 d'octubre. L'1 d'octubre s'organitzava d'una manera molt curiosa, no sé si... Em sembla que s'ha explicat que els llibres era un conte de dades. Jo tenia preferència per entrar al Palau de la Generalitat i semblava una casa de bojos, de veritat. Però amb anar-hi. Em sembla que s'ha dit en algun llibre, és que no m'agradaria dir coses que no s'han de dir, però des d'allà es va fer tota la qüestió informàtica, des d'allà tot. Es van donar les ordres a tota la gent que hi havia repartida a totes les demarcacions perquè comencés l'operació urnes, etc. I així va ser l'octubre. L'octubre 2 o 3 sorpreses pel govern i jo diria que per mi i per molts de nosaltres moltes sorpreses. La primera sorpresa. Nosaltres esperàvem que hi hagués gent, però tanta no. Si feu càlculs democràtics d'estadística, normalment en els referèndums és molt difícil de passar al 75-80%. Amb la quantitat que va votar sí es necessitava més d'un 75%, em sembla que arribava a 78 o 77, no sé exactament, no tinc memoritzat, de participació amb tots nos. M'explico? Del 43 que eren, amb aquell número de 6, per empatar-lo teníem d'anar al 78 amb tots nos, que era evidentment impossible, perquè molts nos es van quedar a casa, d'això no ho dubteu. I per guanyar-lo havien d'arribar i de passar el 80%. Vull dir que nosaltres esperàvem un èxit, però aquesta quantitat de gent no ho imaginàvem mai. I en el govern això el va sorprendre. Una altra cosa que el va sorprendre, evidentment, és la crueltat de la repressió. O sigui, nosaltres ens havíem passat 2 anys dient que aniríem de llei a llei i pacíficament sempre per demostrar a Europa i al món que es podia fer un procés d'independència des d'un punt de vista pacífic i democràtic. Fins l'última llei, que era la desconnexió. Bé, deien, sí, jo ho deia. Si osen tocar una urna, Europa s'ha acabat. S'ha acabat. La Guàrdia Civil, si apallissa la gent... Escolta, no em vaig encertar ni una. I realment això també va ser una sorpresa, perquè aquí va començar una altra cosa, que era l'aprenentatge de la mesura exacta de la democràcia espanyola. Això és importantíssim. O sigui, gràcies a aquest procés, una de les virtuts que ha tingut és que tots els ciutadans aquí, Espanya sembla que no ho volen aprofitar, però jo crec que els països catalans, la majoria dels seus ciutadans s'han donat compte que allò va ser el termòmetre de la qualitat democràtica de l'estat espanyol, que després de 40 anys d'exercici, entre cometes, de democràcia,
no era capaç d'entomar un embat democràtic. Tercera sorpresa. Nosaltres pensàvem que hi havia una mica de participació, però el que no imaginàvem és veure les iaies barallar-se, estirant-li els cabells a la Guàrdia Civil i a la policia, no ens ho haguéssim imaginat mai. I això realment, aquests tres factors, varen posar a tota la gent que estava en aquell moment organitzant en un marasme. No s'havia previst això. Aleshores, la voluntat era, si arriba el 3, recordeu el rei, amb el seu... demanava un cop d'estat a crits, per dir d'una manera, i després ens comencen a arribar notícies de la sang, i notícies serioses, que allò s'acabaria amb sang, i que a Madrid estaven disposats a fer el que fos. Ho vàrem dir, la gent se'ns van fotre, i ara ja sabem que hi havia 3.500 soldats amb un capità general a Barcelona disposat a entrar, perquè també ha sigut un secret fins fa 2 o 3 setmanes. Aquell dia la senyora Cospedal, ministra de Defensa, va venir d'amagat a Barcelona per si de cas. Això és la primera cosa. Després arriba el 10, que s'havia de proclamar la independència. Quan ens diuen allò de la sang, nosaltres a Junts pel Sí sempre havíem dit que si algú havia de rebre érem els responsables polítics i que havien d'estar disposats a anar a la presó, però que mai faríem que cap ciutadà pagués pel que nosaltres des del Parlament o el govern demanéssim. Bé, ho dic perquè això també és molt important. Hi va haver un dia que en una reunió es va preguntar, president, hi pot haver-hi sang? Diu, per mi no. Vicepresident, hi pot haver-hi sang? No. President, si tinguéssiu algú disposat a disparar, li donaríeu ordre de disparar? No. Etcètera, etcètera, etcètera. Això és gravíssim. I de cop i volta, el president comença a tenir dubtes i el truca com es deia, el Tusk, que no sé el nom, un polonès que era el president del Consell Europeu, i li diu: si vostè el dia 10 no declara la independència, el Consell Europeu farà de mitjancer. I se'ns va reunir i se'ns van dir, escolteu, això seria un tom fantàstic, perquè de cop i volta Europa ens reconeix com conflicte, es posa de mitjancer i nosaltres podem explicar al món i exigir un dret a l'autodeterminació, que a més, una altra cosa que suposo que alguns de vosaltres ja sabeu, la Constitució espanyola aprova el dret de l'autodeterminació perquè el senyor Marcelino Oreja de record impossible va signar l'any 70 no sé què, 76 o no sé què, el tractat de llibertats no sé què. El primer article diu que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació i que si en algun país hi ha una nacionalitat no reconeguda, aquests encara més. Vull dir això. I en aquest mateix tractat deia que qui signi aquest tractat, aquestes lleis prevaldran sobre constitucions interiors. Amb tot això, si el Consell Europeu hi va dir això, i per això el president Puigdemont, que era un independentista, davant de la por de la repressió, vam pensar en els piolins i totes les punyetes i les notícies molt serioses que ens venien de Madrid que hi havia sang, va fer una declaració d'independència de 6 segons, que ell és del que més se n'avergonyeix, ho ha dit públicament, s'ha fet autocrítica, etcètera. Jo vaig fallar el 3 i el 10, perquè el 3 i el 10 la gent estava disposada a fer el mateix que l'1, o sigui, defensar el carrer i les d'allòs. L'endemà mateix, ja en el Consell d'Europa ningú li agafava el telèfon, l'endemà mateix. I a partir d'aquí comença què fem el 27. I hi va haver una discussió de
molt forta, no el 27, no sé qui fa la pregunta, el 25 o el 26, on es van reunir el govern i el Sanedrí i vàrem discutir aquest tema. Vàrem el tema C3, que dèiem de la DUI, i la resta va dir que el que digués el president i que fossin prudents per responsabilitat. I els tres, i els altres, jo crec que eren argumentacions que després a tot el passat es pot criticar, no es pot criticar, etc. Alguns diuen que vàrem fer paternalisme, és que nosaltres no volíem que es morís ningú, per favor, això és una cosa. Entre altres coses perquè no ho sabien tot això. Ara els independentistes catalans ja ho saben. Aquest aprenentatge l'hem fet. I jo ahir a Gràcia, un moment determinat, en Jordi Pessarroda, que és un tio, ho sabeu, no?, que aquesta vegada ens hi tornava la vida i tothom, 300 persones, van quedar així, ho sabem, no? Aquest és l'altre aprenentatge, saber que la independència democràticament a l'estat espanyol, com ja era de suposar, i jo aquí me faig també l'autocrítica, perquè jo havia viscut 28 anys sota el franquisme, i no em vaig imaginar bastantes coses, però un disbarat, com el que van fer l'1 d'octubre, televisat per tot el món, el rei carregant-se la democràcia d'una manera fàctica, després aplicant el 155, etc. Tot això, sincerament, ens va depassar. Tot això és aprenentatge. El 27 el que va passar és que, plorant, se'ns va dir unes hores abans, però no gaires, que si volíem l'aprovaríem, però que no s'aclararia. I la vàrem aprovar. La vàrem aprovar vol dir que avui estan aprovades per les lleis del Parlament sense que el mateix Parlament hagi contradit les lleis de transitorietat política, que és el trencament, en el moment en què es declari la independència. Que s'implementi la independència. La independència ha estat declarada oficialment pel Parlament de Catalunya. El que no està és implementada pel govern. S'ha de publicar en el DOC i aleshores el president té la gran declaració. Això el que ens va fer, ni baixar la bandera, etc. I jo crec que va ser un error, encara que després vingués gran repressió, perquè ara estaríem en un altre context. I fins i tot el mateix govern de l'exili seria el govern representat de la legalitat, que si ho mirem bé ja és això, perquè el 155, tots els, el que us deia abans, tots els constitucionalistes una mica de pes diuen que és un invent que es va fer. Més o menys va passar això. En els últims moments hi havia el PDeCAT que funcionava per obediència cap al president, un sector molt important d'Esquerra que funcionava també, però tot això va ser una sorpresa sobrevinguda i per això ens agafa a tots i no sé explicar gaire més, no? A partir d'aquí, tots culpables, tots, etc. I la història ja ho jutjarà, etc. El que va passar és això, tan bèstia com això. De totes maneres, l'avantatge és que si hi ha... Bé, l'avantatge. Continuem, doncs després ara. Clar, quina és la sorpresa? Que després de tot això, per 2 vegades se guanyen eleccions d'independentisme. I la gran sorpresa és que l'última vegada es guanya amb un 52%. Per primera vegada majoria, no majoria de nombre d'escons, sinó majoria de votació. Bé, el que és espantós i que per això alguns ens dediquem a predicar perquè la gent no es desanimi, etc., és que el Parlament de més majoria independentista és incapaç de fer ni un gest efectiu per anar en camí, no fer el ballar, fer camí cap a la independència. I ens trobem avui en dia, 5 anys després, que Esquerra Republicana, en boca del seu president, Oriol Junqueras, que
que jo en tinc molt mala opinió des de fa poc, no, des de fa 4 anys. Diu que això és per d'aquí 2 generacions. La institució no fa cap mena de confrontació amb l'Estat, cap, és obedient. I per tant, tot això esdevé molt difícil en un moment en què a més Junts encara no han acabat de netejar els punyals de l'última carnisseria que s'han fet entre ells. O sigui que tot plegat és un espectacle bastant lamentable. Esperances. Una, no hi ha conegut ningú i cada dia em passejo fins que estirar la pota. No he conegut ningú que digui jo he deixat de ser independentista. O sigui, la gent hi és, decebuda, prenyada, desorientada i sense lideratge. Però la gent hi és. No sé a nivell de votació, perquè la votació és una cosa que vés a saber si hi ha un sector de gent que no és molt independentista però que en un moment vota independència. Però l'independentisme com a actitud de militància i d'actitud al dret a l'autodeterminació, etc., ningú ha deixat de ser-ho. Per tant, a mi això em dona molta esperança, perquè al final, si la democràcia no s'acaba de pervertir, encara que a Europa en aquests moments hi ha un moviment de perversió de les democràcies i aquí, a l'estat espanyol, està pervertida des del 78, vaja. Si els recursos democràtics d'aquest país no es perverteixen, al final, si nosaltres a Catalunya tornéssim a fer com el 2010 posar-nos al davant, ells estarien obligats a seguir, perquè no van ser ells que van començar el procés, això sobretot també soc testimoni directe, no van ser ells. Ells es van adaptar al que demanava la gent. I l'exemple més clar és el mateix Artur Mas, precisament, que no havia sigut mai independència, però veu que el carrer hi crida tant que diu, escolta, doncs va, ens posem al davant i mirem d'implementar-ho. Per tant, tenim aquesta cosa positiva, les genies, les institucions han renunciat a la confrontació. Sense confrontació és evident que no hi ha negociació. En termes polítics, confrontació i negociació són sinònims, no té pas un altre nom, són sinònims. No hi ha negociació sense confrontació política, per això és igual. No. I per tant, hem deixat el govern espanyol en una zona de confort magnífica, on va per Europa dient-li que el problema català que estava i encara està, perquè no se'n fien, a totes les carpetes de totes les cancelleries ja està calmat i que ja ho ha arreglat. És veritat que algun dia, com deia el Miquel Martí Pol, seria bo fer un gest desmesurat que capgirés la història, i si no capgira la història, almenys per nosaltres mateixos, per la nostra pròpia dignitat i per donar notícia al món que volem el dret a l'autodeterminació igual que fa 10 anys, l'hauríem de fer molt aviat i, al meu parer, abans de final del 23, per saber segons qui guanya l'estat espanyol. Perdoneu, però més o menys va passar tot això. I si voleu aclariments... Bé, ho has agraït molt, Sí, bé, jo m'acolliré a la 7a part de la taula que me correspon i agafaré 3 minuts més, el que correspon a la pregunta. Gràcies per donar-m'ho, president, com a vicepresident. No, ell. Bé, moltíssimes gràcies per venir, ja veus el club de fans que tens, i dir-te que em van frapar les paraules que vas tenir a l'última acampada que va organitzar l'ANC a la plaça de Catalunya, que són molt disperses i no les puc reproduir, però que
totes les presents les podeu anar a buscar a Google. Estic molt d'acord amb tu en honorar les nostres referents. És a dir, tota lluita ha de tenir referents, no? Tu feies referència com el cantant, com el cantautor, el poeta, tot això passat, no? Però que tot això és part de totes les lluites és part de la memòria històrica i que no l'hem de perdre. Per tant, voldria fer un record molt important de la nostra primera presidenta de l'ESM, que és la Maria Antònia Oliver, Oliver i Cabré, i que va ser una dona referent per moltes de nosaltres i que també ens empoderava a moltes de nosaltres, ens empenyia a que passéssim al capdavant, que sempre ens ha costat, no? Com altres, com podrien ser Antònia Vicenç, Ana Marita, moltíssima gent moltes dones que podríem anomenar. Ara voldria referir-me a Plom i Bales, és a dir, perquè fa molt pocs dies es va trobar les restes de n'Aurora Picornell i les seves dues companyes germanes, i es van poder reconèixer per la ploma a nom de n'Aurora Picornell, i les bales que estaven al seu costat. Llavors és aquesta reflexió de feixisme versus cultura. Elles les recordar com les rotlles del Molinar. Ara ve la pregunta. Amb aquests temps tan convulsos, aquests darrers 5 anys, però tan massa aturats aquests darrers anys, quins consells es podries donar tu, que t'apliques en tema de cures? No sé si m'explico. És a dir, com sobreviure i no desanimar-te i poder continuar lluitant, és a dir, com fer aturades, fer una passa enrere, o tenir bimbolles o cercles de suport, no sé com explicar-ho. Ja està. Ho he entès. I ara, després de la pregunta, clar, amb la teva exposició m'ha vingut una altra cosa. És a dir, que la lluita començant als pobles i és el poble que l'ha de continuar, això és ben cert. Vull dir que no és el món polític. El món polític acompanyarà. I com a anècdota, aquest estiu vam fer un petit comando de 4 persones, 3 de 70 i pico d'anys, ara cap, que vàrem anar a Valldemossa a rebre ses majestats i la Guàrdia Civil es va requisar tota una petita pancarta, una estelada que duíem, i de fet, perquè vegeu quina realitat és l'espanyola, es va inventar un d'ells de forma totalment innocent. Estàvem molt contents de dir que ells havien estat a Barcelona com a piorins. Vull dir que aquesta és la realitat que tenim, no? Vull dir, som dos mots totalment a part. Jo entenc que necessites desfogar les teves preocupacions, però demanaria que les preguntes fossin curtes per respectar... Bé, escolteu, tu me preguntaves què hem de fer, no? Més o menys? Doncs prendre el paper que hem de prendre. No és un problema d'il·lusionar-nos, sinó prendre consciència del poder que tenim realment. O sigui, d'alguna manera, la política consisteix a fer oblidar a la ciutadania que el poder el té ell. I d'alguna manera no només fer-li oblidar, sinó buscar totes aquelles excuses legalistes per impedir que qui té el nucli de la sobirania, que és cada ciutadà i ciutadana de nosaltres, no l'exerceixi. La manca de direcció de les institucions catalanes a la confrontació amb l'Estat el que provoca és precisament que la gent queda despistada i desmobilitzada, més emprenyada que mai. O sigui, energèticament hi ha tota la potència, però no hi ha un lideratge institucional. Ens havíem acostumat des del 14-13 fins al 17 que aquest lideratge existia. I per tant hi havia una confrontació amb l'Estat institucional, una confrontació de totes les entitats i una confrontació popular. Aquest
atenuant-se aquesta conjuminació de les forces, ens feia molt i molt poderosos. Avui diguem que les entitats es fan les despistades una mica. Hem entrat en un mecanisme molt estrany. Jo soc d'assemblea, però per exemple crec que l'assemblea no s'ha de convertir en una plataforma electoral, penso. Només ho ha de fer aquell dia que sàpiga amb tota certesa que ja no haurà de servir mai més perquè guanyarem. Però convertir-se en una plataforma electoral de quelcom que no triomfi definitivament és entrar en el joc del partidisme, es vulgui o no es vulgui. Estarà obligada a entrar i em fa por. Òmnium Cultural, que per nosaltres és una força impressionant, no arriben a 200.000, però pràcticament 200.000, amb el que vol dir això de poder econòmic, suposo que us n'adoneu compte. En aquest moment s'està redefinint el seu paper i està com absent. Per tant, de les dues confrontacions, que serien la institucional i la... només en queda la tercera, que som nosaltres. Nosaltres què ens passa? Que sense lideratge és molt difícil. Ja sé que els lideratges no són convenients, però de moment estem en aquesta fase de la civilització humana, de moment necessitem lideratges. I per tant, el que hem de fer és mirar-nos molt als ulls, ser conscients del poder que tenim, que això es perd contínuament, exercir aquest poder que tenim per tots els mitjans i després començar a buscar objectius que faci que la gent que està emprenyada pugui vehicular la seva energia. Avui en dia no hi ha objectius fixats per quasi ningú. Perquè un dels objectius que hi havia, per exemple, que era el consum, com es deia? El consum, estratègic. Sí, no, el consum com a eina de treball per lluitar a favor de les nostres institucions i de les nostres estructures d'estat. Doncs no s'ha fet perquè no s'ha fet amb prou força i perquè, a més, els nostres apartaris juguen molt bé i el Fomento va per tirar per el Fomento és la patronal, jo no diria empresarial, sinó pseudofatxa de tota la vida i ha tirat pel tribunal a l'assemblea dient que això va contra la Constitució i per tant l'assemblea ja està paralitzada, etc. El que hauríem de fer és nosaltres trobar la manera de mobilitzar-nos amb motius concrets, perquè és així com la gent pren consciència del seu poder. Mentre la gent està a casa al sofà criticant no passa res. Si nosaltres els donem motius i això és una de les coses que amb el temps pensem que des del Consell de la República, amb el Carles Puigdemont al capdavant, pot fer és donar motius de mobilització i tornar a engegar un dinamisme de conscienciació i de dinamització de la societat. Per mi, a més, penso que si hem de fer un gest desmesurat, l'hauríem de fer el segon semestre del 23. I ho dic per 3 causes que em semblen molt importants. La primera, les eleccions municipals són el mes de maig, però l'endemà de les eleccions municipals ningú tindrà interès a aguantar el govern d'Esquerra Republicana, sobretot el possible partit guanyador, que és el PSC. Ningú. Per tant, és molt probable que en comptes de calcular com fan molts periodistes i molts polítics que l'autonomisme resoldrà els seus dubtes el 25, és possible que el que tinguem de resoldre en el segon semestre del 23. Però a més, si com comunitat Catalunya no aprofita l'escarni que representa que a Escòcia hi hagi un referèndum permès o no permès, però que el faran, segur, jo crec que hauríem d'aprofitar aquest moment per crear el nostre moment, no? I dir, escolti, com pot ser que un país que hi ha menys independentisme que a casa nostra poden fer un referèndum i que nosaltres, que ens hem manifestat, que som una nació, que tot el món, això de no sap tot el món, la història de... no ho podem fer.
Tercer motiu. El senyor Sánchez serà president del govern europeu. I jo trobo que és una bona oportunitat d'aprofitar que és el president per posar-lo entre l'espesa i la paret. O sigui, si es crea un momentum on repetim coses que van passar quan hi va haver la sentència, Urquinaons, aeroports, etc., mentre el president espanyol s'està presentant com l'home de la pau i de la pacificació i demostrem que aquí hi ha un problema que no s'ha resolt ni s'ha resolt bé, a més, això és molt delicat. Però a més hi ha un quart, he dit tres, em sembla, hi ha un quart molt important i aquest és de subsistència. És que després, si no s'avancen, que també seria una possibilitat, hi ha les eleccions espanyoles. Si només hi ha tres possibilitats, si no em contradieu, només hi ha tres possibilitats, que guanyi el PSOE i Podemos, amb el que el triler Sánchez, quan tingui el poder per 4 anys farà botifarra de pagès a la gent que el vol condicionar i per tant dirà que seieu-vos i espereu que continuarà la judicialització de la repressió, etc. L'altra possibilitat és que guanyi el PSOE PP. Aquest és el desig de l'IBEX 35, majorment. Clar, jo no crec que el PP ajudi a que ni la taula de negociació, ni les demandes d'amnistia, ni autodeterminació, ni res de tot això. I l'altra possibilitat, fins ara sembla que molt possible, ara sembla que rebaixa una mica, però ja ho veurem, perquè aquí quan es vota, quan a Espanya se vota, és que se vota de veritat, que guanyi el PP i el Vox. Si guanya el PP i el Vox, el que hem de fer és començar a amagar els ordinadors dels partits independentistes i nosaltres posar-nos en situació de clandestinitat. És així, però amb una diferència sobre el que ha passat fins ara, i per això és tan important fer-ho abans, que ho hauran fet, si ho fan, ho hauran fet amb obediència al seu programa electoral. O sigui, ho faran en obediència al programa electoral, en aquest cas de Vox, que diu que les autonomies s'han d'aniquilar, les autonomies, que no diguem tot l'altre, etc. Per tant, jo crec que aquest gest desmesurat, aquesta mena de dir som aquí, ja sigui per guanyar, però si no guanyéssim per deixar-ne testimoniança abans que arribi el desastre, que és possible que arribi, amb tot el que està passant a Europa, amb una França a punt de feixistar-se, ja ho sabeu millor que jo, seria el moment, penso, el segon semestre. I jo crec que, contestant el que dius, ja veus que jo no puc allargar més que tu, No, jo crec que s'hauria d'aprofitar aquest moment per trobar les maneres de mobilització progressiva a partir d'ara ja, per arribar en el segon semestre de l'any 23 amb el país una altra vegada musculat, perquè per la musculatura són dos, però hem de fer gimnàstica de desobediència civil, de democràcia al carrer, etc. Perquè tenir aquests desmesurats, perdoneu, el rotllo és immens, quan vulgueu pleguem, però què més? Lluís, aquí hi ha una altra pregunta en paper. Diu, per què creus que... Un moment, a mi no hi ha res que m'interessi més que em porteu la contrària per aprendre, de veritat. Entens? Si algú vol discutir, ostres, content, I si tracta de tractar-hi. Sí, per què creus que els que han estat a la presó han canviat tant? Diu la pregunta, i diu que sobretot diguis la veritat. Torna-m'ho a repetir. Sí, per què creus que els que han estat a la presó han canviat tant? Els que han estat a la presó per què han canviat tant? No, quan parles amb alguns d'ells, i m'emprenya dir noms, no han canviat gens, No he dit el nom, però... No puc dir noms. No, i en canvi n'hi ha que sí. A mi que canviï d'opinió em sembla molt bé, perquè en política el que has de buscar és una estratègia que permeti els objectius. Ara, primer,
deixar davant dels objectius que tenia 5 anys i fer exactament 180 graus al contrari, aleshores és admissible, però democràticament hi ha 3 o 4 exigències que s'ha de complir. Primera, dir públicament em vaig equivocar. I ara ja parlo concretament del senyor Oriol Junqueras. El senyor Oriol Junqueras, que deia coses molt més radicals que jo, en el moment que a través, sigui per l'indult o pel que sigui, decideix fer 180 graus l'inrevés, però l'inrevés, el primer que he de dir en democràcia és m'he equivocat. Com que m'he equivocat, dimiteixo. I dimiteixo per poder explicar la nova estratègia i presentar-me, aviam si m'accepta el meu partit. De tot això no s'ha fet res. Perquè tenim un problema a banda dels polítics catalanets i tot això, que és la llei electoral, que és el mateix que aquí. És una llei electoral que permet als partits fotre els que els doni la gana sense cap obediència a les sales. Hi va haver, per exemple, a Esquerra Republicana, però passa igual per tot, més o menys, una reunió per decidir no sé què. Eren 700 o 600. Esquerra té més de 1.000 pagats. Què vol dir? Que tota la gent que estava allà i que el senyor Junqueras diu tu seràs alcalde, tu seràs regidor, etc., desautoritzarien el seu president arriscant-se. M'explico? Aleshores, el que jo no admeto, des d'un punt de vista d'una estatal democràtica, no és el canviar l'opinió. Escolta, això pot ser. I a més, potser és raonable. Potser és raonable que abans d'arriscar-se un abassament de sang, un cop d'estat, escolta, calmem-nos, ja està. Ara, és que fa la direcció contrària i a més ens dona lliçons de moralitat. Ell diu que és una bona persona, això ho hauríem de dir nosaltres, i junquerisme és amor, i bunquerisme és engany, per dir-ho clar. Això és el que no se suporta. A Junts se'ls poden fer altres crítiques, que en un moment d'emergència nacional no siguin capaços de posar-se d'acord i s'enfonsen en el vaixell i ens van tocant el violí, és la pega. I com que tenen una persona que no forma part del lideratge normalment, que és la Laura Borràs, doncs se l'han de carregar perquè és massa líder, potser en raó, jo no m'hi poso. Perquè no he sigut mai de Junts, si és el seu problema. Jo defenso l'existència d'un centre-dreta independentista i defenso l'existència d'un centre-esquerra independentista. Això és el que a mi m'interessa com a ciutadà, que vull l'alliberament nacional del meu poble. Ara, que un faci la marxa enrere i els altres vagin clavant els gabinets mentre l'independentisme està en una situació catòmbica i que només hi hagi la gent al carrer que digui no, nosaltres estem aquí i esperin, això ho trobo d'una... és igual, trobo d'una baixesa d'estratègia política bestial. I et diria que conceptualment, tant uns com els altres, una traïció a la seva funció que haurien de tenir en aquests moments, que és de replantejar la confrontació contra l'Estat, i contestar tal. Sí. Qualcú vol fer una pregunta en aquesta zona? No? Allà? Allà. Ara es pot donar el micro, mestre. Bon vespre. Bé, en la darrera part, verdaderament, has parlat d'aquesta esperança de la gent, no? Però jo et puc dir que el que sent és tristesa, pena, ulls plorosos, perquè, i vaig més al futur, vull dir, m'ha agradat molt el que han parlat, però si no, no vull fer-ho llarg, no vull fer la introducció que han parlat de tu, que m'agradaria parlar de tu, o de la música, o dels llibres, o de l'enamorament, és igual. Però anem en aquest futur, no? Vull dir, jo com a persona, i com català, però que estic aquí a Mallorca, i per tant mallorquí, sent això, una tristesa, una pena, una enyorança, perquè han parlat dels partits polítics que estem desencantats.
Han parlat de persones puntuals que es deixarem fer perquè has parlat prou tu. Han parlat també d'Òmnium, de l'Assemblea, vull dir, la gent que ens ha estirat. Vaig anar l'11 de setembre i me semblaven els mítings, vamos, de l'1 de maig, hem de canviar, hem d'evolucionar. Bé, a la pregunta concreta, tu, amb les ganes que tenies de sentir-te era el futur, l'esperança. L'esperança tu no l'has donat a nosaltres, que nosaltres és que hem de fer la força. Però veig que no la tenim prou, la sentim, a la millor, doncs això, amb la llengua, defensem el que tenim més proper. Però aquesta llibertat, aquest anar endavant, el veig molt lluny, no et veig el 23, ni el 24, ni el 28. O sigui, parla una mica més, dona força que pugui marxar amb més il·lusió, amb més ganes. No sé. Escolta, cantant encara, però psicòleg no ho sabia. Escolta una cosa. No, és que jo crec que aquí és on l'arrem tots. Perquè encara en la nostra democràcia nosaltres, els ciutadans, no som ciutadans. Som aspirants a ciutadans o aprenents de ciutadans. Perquè que tu estiguis fotut, decebut, etc., això què et porta tu? A seure a la butaca? No. Ah? Doncs si no, doncs això. No. I aleshores hem de trobar la manera de vehicular aquesta tristesa o impotència, allò, quanta ràbia que tinc, doncs això l'hem d'aprendre a vehicular. I hi ha molta gent, i això també us ho vull esperançar, com a missatge, hi ha molta gent que està treballant per vehicular-ho, molta gent. I amb dimensions, diguem, poc sospitades. Ara, és veritat que necessitem fer un canvi de xip dintre nosaltres mateixos per començar. Quan ens emprenyem, no fem de bons, fem de dolents, ens emprenyem, cridem i esgarrapem. El que no pot ser és quedar-se emprenyat a casa. Per tant, cadascú de nosaltres, a Catalunya sobretot, perquè vosaltres em sembla que esteu en un altre procés, no, però a Catalunya sobretot el que hem de fer és trobar aquells llocs on la gent es mobilitza, on la gent participa i n'hi ha molts. I la gent ho fa molt. O sigui, per exemple, el Consell per la República va fer els consells locals. Ha sigut un èxit espaterrant. Ara, quin era el problema del Consell de la República? Que ens hem preocupat molt de ser una institució, d'organitzar-nos, de fer, i el que hem de donar és feines. Però si no ens la donen, nosaltres podem fer moltes feines. Com ciutadans ja, m'explico, algun dia ho hem d'entendre de veritat, no com aspirants a ciutadans, sinó com ciutadans. Si nosaltres ens posem al davant, no tenen més remei que seguir-ho. No sé quantes vegades ho hem de repetir. Ara, això no hi estem ni avasats, ni educats, ni experimentats, tampoc, I per tant és molt difícil, però hem de trobar una manera. Jo crec que quan un país és un país de veritat, com ens passa jo crec als països catalans, troba sempre la manera de sortir. A mi quan em donaven mèrit com a setge jutge, jo deia no, és que la gent se n'oblida que som un país de veritat, que se'ns està escalfant, però que va trobant maneres de sobreviure. Els poetes, en el seu silenci, defensant les paraules en els anys de més foscor, els cantants, penses que no era mèrit nostre? No, era un mèrit de la ciutadania. La gent va dir necessitem mitjans de comunicació. El Miquel Portell de Figuerola, que era un senyor ja d'edat, van dir necessitem mitjans de comunicació perquè no tenim ni un de lliure. I es van posar a cantar desafinant com el Meja, això m'hi conto. Jo no sabia fer lletres, però afinava. Jo alguns d'ells no afinava. M'entens? Aleshores, jo la confiança que tinc és que com que hi ha aquesta pulsió i aquest neguit i aquest emprenyament, tot això es pugui vehicular. Jo només el que demano a les entitats, però ho demano com un ciutadà qualsevol, el que passa és que, mira, tinc la sort de ser conegut i es condiciona una mica, és que no pensin en termes ni espanyols ni en termes autonòmics. I
I quan tu mires el mapa de carreteres tenim una possibilitat que no és esperar el 25. El 25 no hi haurà eleccions autonòmiques segurament. El 25 serà el 23. I a Espanya ves saber qui guanyarà. I per tant nosaltres hem de deixar la petjada ben forta abans. I si surt bé, ostres, i si no surt bé, deixem la petjada. I ara tenim un avantatge, i és que ja sabem el preu. El sabem. I ja està, jo no puc dir més. Ara, si vols que després faci un massatge corporal per animar-te, te'l faig. Escolteu, nosaltres som un poble que si som avui és només per una causa. I és que en el passat, molt llunyà, en el passat no tan llunyà, en el passat de fa molt poc, i en el present només som perquè volem ser. Nosaltres som un país que només som perquè volem ser. Doncs això, a nivell polític important, també és així. Culturalment també, us ho dic, ningú protegirà la nostra llengua. Només tindrem llengua pròpia si nosaltres volem tenir-la. I això vol dir defensar-la. Som qui volem ser. El president només aplaudeix segons què, ja ho veig. No, però això és importantíssim. I aquesta mentalitat és que és el secret. No tenim un altre secret de pervivència. Ha sigut sempre aquest. Jo sempre dic que ens envolten els dos imperis més cruels i jacobinistes que pot suportar una cultura minoritzada com la nostra, que és l'estat francès i la matriu castellana d'Espanya. I hem sobreviscut 300 i escaig d'anys. Ostres, ara que encara tenim possibilitats de llibertat, ara que encara tenim possibilitats d'aixecar la veu, ara que encara tenim dret a parlar el català, continuarem dient un cafè, per favor? No, és que és així, A Barcelona ja és molt menys d'un 50% que parla català. Molt menys. I per tant, som nosaltres. És que ho va dir companys. En companys va dir, escolta, hi ha països que tenen molta gent que els defensi. Els catalans només tenen una gent que som nosaltres mateixos. I això ha d'estar en la consciència de qualsevol ciutadà. Si un ciutadà vol ser català, ha de lluitar per poder ser. I al final d'aquesta lluita potser vindrà la independència. Ara, el que no és veritat és que vingui la independència sense aquesta capacitat i esforç de lluita per poder ser. Sí, encara som aquí. En l'11 de setembre ens vam inventar, perquè aquest té una veu descomunal, per això soc aquí. Se'l sentia més en ell que tots els catalanets junts. Lluís, fem un petit break perquè la gent que se'n va d'autobús a Palma ha de partir. Per favor, i perdoneu l'avorriment i tot el que sigui, bon viatge, pareu esment, sigueu presents. Tenc una pregunta aquí també, altres que se'n vagin. Jo trobo que hem de cantar una cançó tots junts, a banda que se'n vagin. Tots junts sí, però jo no. Bé, tots junts i molts. No, però ara ens fotràs molt aigua al final de festa, Vale, una altra pregunta. Creus que en algun moment i quan pot tornar a formar-se un Junts pel Sí? No, es pot tornar a formar quan els partits se n'adonin compte que no té més solució i quan vegin que si no perdran l'electorat. Són els únics arguments. En aquests moments els partits independentistes el mínim que es pot dir és que no es mouen per patriotisme sinó que es mouen per partidisme. I voldria que entenguessin clar que quan jo dic patriotisme no em refereixo a un problema sentimental. Patriotisme és també un problema de justícia social, de justícia democràtica, etc. El dia que es deixin de moure per ambició partidista i es moguin una altra vegada per ambició patriòtica,
Ara, això ells no ho faran, Sí, el que també... Ara em miro tu perquè és com si... Sí, perquè se'm fa la pregunta. Igual. Però ells no ho faran, perquè se senten molt còmodes amb el govern si nosaltres callem. O sigui, ells només ho faran el dia que vegin trontollar la cadira i la poltrona. I la nostra feina és aquesta, també. A part de les defenses que cadascú com ciutadà pugui. Que ho entengui així. Estic completament d'acord amb el que dius i també voldria fer una aportació meva personal ara, aprofitant que tinc un micròfon. Extrapolar-ho a una espècie de Junts pel Sí de dins Illes Balears, si això seria possible o no. Jo, efectivament, crec que estic molt amb tu de que el polític se mou molt per l'interès de tenir un poder, d'estar allà dalt. I bueno, doncs, bàsicament... Perdona, és que no és un problema ni de país, ni si de... És un problema de, mentre els partits estiguin protegits per lleis electorals que no responsabilitzen a cada elegit davant dels seus electors, estem en un món democràticament trampós. M'explico? O sigui, quan els partits i els seus diputats i els seus electes són escollits pels mateixos partits en llistes tancades, això és la perversió de la democràcia dins dels partits. I si els partits no són demòcrates, com vols que després respectin la democràcia? Jo em sembla que una de les... Quan el president Torra me va demanar de fer el Consell Assessor del debat constituent, que jo crec que és molt interessant. El president Torra és una persona que molta gent no valora políticament, però ha tingut idees fantàstiques. A mi em va reunir i em va dir: Lluís, nosaltres fa 5 anys que estem parlant d'un país millor i té pebrots que ningú de nosaltres s'ha posat a treballar per saber quin és el país millor que volem. I això només ho pot decidir el país, el poble. Per tant, hem de fer un debat constituent on la Constitució vingui predeterminada per la gent abans que arribin els polítics en una nova sessió parlamentària, etc. Bé, jo ara quan el veig i dic: president, la vas encertar, però encara l'haguessis encertat si en comptes del debat constituent que ha sigut una reforma electoral a lo bèstia. O sigui, el sistema electoral espanyol fet amb tota la mala bava, perquè es necessitava apuntalar l'Estat amb el doble partit, etc., partits d'Estat. Això és la perdició de la democràcia. I aquí estem pagant les conseqüències. I és molt fotut això, perquè si no es fa des de fora, els mateixos partits polítics no volen fer-ho, perquè estan tan bé, sense haver de responsabilitzar-se davant de ningú, que no sigui la gent que ja està pagada, d'aquells 2.000, 1.000 i pico que estan allà en aquell teatre, que ells diuen: fem això. I estem d'acord i tots, sí. I dius: com pot ser? Jo crec que aquest és una de les altres trampes. La llei electoral és una eina bàsica, però no per Catalunya, no, per l'estat espanyol i per nosaltres i per qualsevol. I l'actual és un desastre. Bueno, feim la darrera pregunta, Joan, i qualcú vol fer una darrera pregunta així verbal o... No cal micro, tu, va, tira. Jo és català amb molt xafat. Vull que poc te faci contrari, també contrari. L'Alexia Potella guanya el segon, però sortir un poc de la política. Guanya la segona pilota. I quan acaba de robar, se'n va un català a París i és el xocolatet de nou món. No he passat ser això. Escolta, però jo quina culpa tinc que el senyor Nadal, que viu molt a la vora, precisament, i que hi ha ciclistes molt famosos que són mallorquins i que hi ha motoristes molt famosos que són mallorquins. No ho dic només per tocar-te els pebrots, els ovaris. Però no és això. Escolteu, jo no...
Sí, no me deixes dir res. Escolta, jo no dic... Ah. Puigdemont, que tu has dit que ell, que Europa li va dir, si no declares independència, nosaltres manera amb Madrid, no, amb Espanya. I perquè per aconseguir-me personal de dir, són jo que ho vaig fer, que crec que fos 10 segons, és dir, tu creus que si en aquell moment no l'hagués dit, el dia següent Europa hauria contestat el telèfon? Em sembla que t'he entès, o sigui, el president Puigdemont sigués... Tu has dit, Sí, però és que no li agafaven el braç. que li va dir a Europa, que Europa li va telefonar, va dir, si no declares independència, si no la declares, nosaltres mediarem amb Espanya. Sí. I se'n va, i se'n va amb tots els vientos, i encara que fos el cas de 10 segons, o que va tocar, ja se va, no va ser bandera, ho fa públic i les negociacions haurien de ser plurals. Si Europa li diria això, estratègicament el normal seria no se declara i que actualli els espanyols a Europa. No. Perdona, és que sóc gran i sordejo i no... No, seria passar que bones. Lluís, només es puntualitza això que tu has dit d'en Puigdemont, que mos ha sobtat, perquè potser era una cosa de dins, que no. Que Europa va telefonar, d'això d'Europa, i li va dir, si no declares independència, nosaltres pactarem amb Espanya, o acollirem Espanya. Clar, és dir, aquests 10 segons de cot ja la va cagar. Què hauria passat si no... És dir, se suposa que... Què hauria passat? Un fallo estratègic absolut, si realment tenia Europa. I, no, aviam. La primera cosa que t'he dit, que em sembla que ja ho he dit, és que el president sempre ha dit que això ha sigut el seu gran error. Ara, la diferència que ha sigut molt gran, perquè ja hauria estat declarada, i per tant, avui tindríem, per exemple, dic la cosa més petita, avui tindríem un govern a l'exili totalment reglamentat. Bueno, és el meu pensament. No parlem del mateix. Sí, no, també ho diu sempre. Sí, escolteu, jo no m'imaginava que passaria tot això que ha passat. A mi me deien sempre que això era baixa, que són moltes. Les iaies recordar com les gallines, no sé si què hi passa, però anem a dormir com les gallines. Us agraeixo molt la paciència, l'estima que he d'acceptar, tot i que no veig per on la mereixo, i gràcies i treballeu molt, feu cas a mi, va. Bona nit a tots. Es veurà que ell està molt cansat, s'ha aixecat molt prim perquè fa guió, etc. Per entendre els mitjans que han pogut deixar amb ell que demà pot fer una entrevista, no ha fet ni becada. Per tant, això ha fet tot per complir, ja que aquí a Mallorca. Gràcies en nom de tots, me faig portaveu de tots, de que hagin volgut estar amb nosaltres estem solament agraïts. Gràcies, Dieu, també, per les teves paraules, i en Jaume també, i fins una altra. Recordeu que la pàgina darrere teniu l'assemblea soberanista